costa de veure, però per aquí, damunt de l'antiga colònia de Viladomiu Vell, circulava el carrilet. L'explanació de la via pràcticament ha desaparegut per l'acció natural del bosc i per les infraestructures que s'han anat construint a la zona. Per tal de recuperar aquesta explanació i convertir-la en passeig, l'Ajuntament de Gironella ha inclòs en el pressupost d'enguany una partida per la primera fase d'un ambiciós projecte, la restauració de l'explanació de la via del carrilet, per tal d'incorporar una via verda d'uns 5 quilòmetres des del nou parc urbà de l'entrada sud de Gironella fins a Viladomiu Nou. Aquest febrer sortirà a licitació la primera fase del projecte. Es tracta del tram entre Calba-Sacs i Viladomiu Vell. L'Ajuntament ja té el projecte executiu, al qual arriba els 240.000 euros, dels quals 200.000 es finançaran amb una subvenció dels pressupostos generals de l'Estat de l'any 21. Paral·lelament, ja s'està redactant el projecte per una segona fase, el tram del pont de Viladomiu Nou i la sortida del túnel homònim. En aquest cas, es finançarà a través del Pla de Sostenibilitat Turística del Consell Comarcal del Berguedà, gràcies al qual s'han obtingut 180.000 euros de subvenció. Si tot va bé, es podria dur a execució l'any 24. Un dels trams més complicats serà justament entre els dos viladomius, perquè l'explanació pràcticament ha desaparegut del tot. La Diputació assumirà el 70% de l'obra i l'execució del projecte. L'ens provincial té previst enllestir la redacció del projecte aquest gener i tindrà un pressupost de 350.000 euros. L'execució també està prevista per l'any vinent. L'últim tram entre Calba-Sacs i l'entrada sud de Gironella és el que està més verd i no té encara cap calendari. Segons ha pogut saber Televisió del Berguedà, el projecte es farà amb el mínim impacte possible, recuperant tot allò que encara existeixi. Hi haurà les mínimes intervencions per tal que els futurs usuaris tinguin la sensació d'estar en un entorn natural. Aquest aspecte ha engrescat la gent del convent de Cal Rosal, els quals han col·laborat en l'assessorament paisatgístic de l'obra. Creuen que coincideix amb els seus plantejaments de recuperació d'espais vinculats al patrimoni i a la història de les colònies industrials. Han proposat que es respecti la vegetació ja existent i s'incorporin plantes de ribera i de baix consum hídric. En aquesta col·laboració també hi participa el despatx d'arquitectura Sideral, el qual està treballant en el projecte.